Mireu, estem molt contents de venir aquí a l'Escola Pompeu Fabra a explicar aquest conte, que mireu, es diu El petit Toap viatja al país de la taranga. Felicitat. Petons als pares i prenc l'esmorzar. A l'escola els amics m'estan esperant. Construirem plegats casa d'alegria. Ale, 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 alegria. Ale, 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 alegria. Ale, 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 alegria. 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 Eu fajar kisyayak bay kholen tibata gojangi amuma ko